Tot i que ja hem deixat enrere les festes de Nadal, la feina per molts comerciants no s'acaba aquí. Com sempre, l'arribada del mes de gener suposa l'inici de les rebaixes d'hivern, les quals alguns comerços locals han avançat abans de Reis per tal d'animar les vendes després d'una campanya de Nadal que ha funcionat a mig gas. Les altes temperatures tampoc han ajudat a vendre alguns articles d'hivern, com les botes, que ara tindran una oportunitat final a les rebaixes. Malgrat això, els comerciants es mantenen optimistes gràcies a la implicació de la clientela fidel que s'acosta al comerç local. Hem notat molt que el canvi climàtic ens ha afectat el tema del sector de la moda, del comerç de sabateries, etc. Perquè, clar, el setembre-octubre feia molta calor, llavors, clar, la gent s'ha esperat molt a que arribi més el fred i ha sigut una campanya de Nadal una miqueta rara, una mica diferent. Però, bueno, hem anat fent i la veritat és que volem agrair molt a la gent que aposta per al comerç local. La campanya de Navidad ha ido bien, me hubiese gustado que hubiese ido mejor, pero bueno, ha ido bien. Tenemos clientes que son fieles, vienen y acogen su material, lo reservan inclusive. En canvi, hi ha altres botigues a les quals la campanya de Nadal els ha ajudat perquè la ciutadania les conegui. La verdad que la campanya de Navidad yo me esperaba menos aceptación de la que ha tenido. Nos ha conocido muchísima gente nueva y la verdad es que estamos bastante contentos. Encara que molts establiments per aquestes rebaixes han optat per omplir els aparadors de descomptes sucosos per intentar competir amb les grans superfícies, molts altres ja aposten per fer promocions i descomptes durant tot l'any. Yo entiendo que las grandes superficies se quieren sacar el material que les va quedando, pero las rebajas en un pequeño comercio, nosotros siempre tenemos promociones, siempre, siempre, siempre. Entonces, rebajas sí, las aplicamos una semana, dos semanas, pero tampoco es significativo las rebajas, no nos aporta, digamos, mucho. El cliente que nos conoce ya viene, ni pregunta si están de rebajas, viene porque sabe que el producto es bueno, es de marca, es original, sobre todo eso. Mucha gente viene a preguntar, ¿este producto es original? Nosotros estamos obligados a trabajar con marcas originales. Nosotros lo que hacemos es un 20% de descuento en las rebajas porque ya de por sí tenemos los precios muy ajustados y no nos podemos permitir el hacer más descuento que nos gustaría hacer más, pero ahora mismo nos es imposible. Y durante el año, un día a la semana suelo hacer alguna oferta. Durante el mes también vamos haciendo ofertas especiales para poder sacar todo lo que de la antigua temporada para poder traer la nueva colección. Y la verdad es que de momento bien. A més, hi ha comerços que també ofereixen targetes de fidelització amb petits descomptes, altres estan inscrits en la targeta del Prat Gran Comerç, on hi ha alguns que inclús tenen una zona outlet durant tot l'any per tal d'adaptar-se a la butxaca de la seva clientela i atreure-la als seus establiments. Ara de moment estem fent una molt bona oferta amb la zona outlet des del 30% en endavant, hi ha coses amb el 30, amb el 40, a meitat de preu, tant a la botiga com al nostre outlet al costat de la botiga d'aquí del Prat, que obrim a les tardes de 6 a 8 i mitja i ara també potser obrim pels matins pel tema de que a la tarda fa més fred i no hi ha tanta gent pel carrer. I llavors la temporada depèn, coses tenen el 15, coses tenen el 20, depèn del producte. I llavors a la botiga sí que normalment durant l'any tenim com una zona outlet, una petita zona outlet, perquè no tenim, òbviament tenim més producte de temporada, que és la majoria, però intentem fer una zona outlet per treure gènere i per ajudar també a la gent. A banda, moltes botigues han decidit apostar per donar-se a conèixer les xarxes socials i fins i tot vendre online. Yo creo que hoy en día todo se mueve online. La gente está en su casa y les gusta meterse en las páginas web, miran si les gusta algo, lo compran. Yo soy compradora online, entonces por lo tanto yo quería tener mi página web y la verdad es que de momento no nos podemos quejar. Tenemos envío en 24-48 horas por 4,50, enviamos a toda España, Portugal y Andorra. Nos manejamos bien con el tema de las redes sociales, hacemos publicaciones, intentamos tener lo más actualizado posible el material que tenemos tanto para runner, para gente que va al gimnasio, hacemos sorteos también, colaboramos con algunas entidades del Prat con respecto a deportes. Malgrat que durant la campanya de rebaixes o inclús durant tot l'any el comerç local ho té difícil per competir amb grans superfícies, la proximitat amb la clientela és un dels elements que potencien aquest petit comerç a partir de l'atenció directa, l'assessorament personalitzat i la qualitat del servei.